El Parlament de Catalunya debatrà dijous sobre l'aplicació de l'article 155. Davant d'això, Xavier García Albiol, el líder dels populars, en una visita a Viladecans, ha apel·lat a no convocar eleccions immediatament perquè, de ser així, aquestes estarien contaminades políticament. L'alcalde d'Esparreguera, Eduard Ribas, ha rebutjat l'aplicació de l'article 155 en creure que liquida l'autogovern de Catalunya. El socialista s'assuma així a la carta opositora que ja han signat diversos alcaldes socialistes. Molt bona tarda. El Parlament de Catalunya debatrà dijous sobre l'aplicació de l'article 155 que es va anunciar dissabte al Consell de Ministres a Madrid i que s'haurà d'aprovar definitivament al ple del Senat el 27 d'octubre. Davant la conjuntura política i la liquidació de l'autonomia, Carles Puigdemont ja ha anunciat que dijous a la Cambra Catalana decidirà com actuar després de la proclamació del 155. Mentrestant, dissabte, dia en el qual tots dos presidents, el català i l'espanyol, van fer les seves declaracions institucionals i van exposar les seves decisions, Xavier García Albiol, el líder dels populars, en una visita a Viladecans, va apel·lar a no convocar eleccions immediatament perquè, de ser així, aquestes estarien contaminades políticament. La facultat de dissolver, si el Senado así lo decide, el Parlamento de Cataluña pasa al presidente del gobierno. El presidente del gobierno, si el Senado así lo decide, tendrá que convocar elecciones en un plazo máximo de 6 meses. Primero, a proceder al cese del presidente de la Generalitat de Cataluña, del vicepresidente y de los consejeros que integran el Consejo de Gobierno de la Generalitat de Cataluña. El ejercicio de dichas funciones corresponderá a los órganos o autoridades que a tal efecto cree o designe el gobierno de la nación. Les mesures de l'executiu central per Catalunya vinculades a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola ja estan sobre la taula. Mariano Rajoy ha mogut fitxa anunciant la destitució de Carles Puigdemont i de tot el govern de la Cambra Parlamentària Catalana. Això sí, assegura que aquest cessament no vol dir suspendre l'autonomia. Pel que fa al Parlament, aquest òrgan tindrà la competència que té encomanada, però no podrà proposar candidat a la presidència de la Generalitat, tampoc podrà convocar el debat d'investidura, les facultats de control dependran, això sí, de l'òrgan que designi el Senat i no podrà adoptar iniciatives contràries a la Constitució ni a l'Estatut. Però per tal d'aconseguir els 4 objectius que proposa Mariano Rajoy, tornar a la legalitat, recuperar la normalitat i la convivència, continuar amb la recuperació econòmica i celebrar eleccions en situació de normalitat, es fan necessàries més mesures que podrien afectar els mitjans de comunicació públics de Catalunya. És a dir, TV3 i Catalunya Ràdio podrien ser propietat de nous gestors que garanteixin, segons ha avançat Rajoy, una informació veraç. Aquesta intervenció s'assumiria una altra. El Ministeri de l'Interior assumiria el control dels Mossos d'Esquadra i anomenaria a un nou responsable de les Forces de Seguretat Catalana que substituirà a José Luis Trapero. També el Consell Extraordinari de Ministres amb el suport del PSOE i de Ciutadans ha decidit convocar eleccions a Catalunya abans de 6 mesos. Precisament a Viladecans, el líder dels populars de Catalunya, Xavier García Albiol, hi ha avançat que el termini d'eleccions és coherent perquè si es convoquessin ara, aquestes estarien contaminades políticament. Convocar l'article 155 per celebrar unes eleccions, això des d'un punt de vista electoral, a millor és legítim, però no hagués solucionat els grans problemes que en aquests moments, lamentablement, té l'administració de la Generalitat. L'aplicació del 155 ha revolucionat la Cambra Catalana i davant la possible aplicació definitiva de l'article el 27 d'octubre en el ple del Senat, Carles Puigdemont ja ha avançat que debatrà aquesta liquidació de l'autonomia en un ple que ha convocat per aquest dijous. Junts pel Sí i la CUP han fet aquesta petició. Ens hem de conjurar per tornar a defensar les nostres institucions com hem fet sempre, de manera pacífica i civilitzada, però carregats de dignitat i de raons. És per això que demanaré al Parlament que fixi la convocatòria d'una sessió plenària on els representants de la sobirania ciutadana, els escollits pels vots dels ciutadans per vosaltres, debatem i decidim sobre l'intent de liquidar el nostre autogovern i la nostra democràcia i que actuem en conseqüència.
Escenari incert en el que es deixa entreveure la possibilitat que, en el ple de dijous, el president català declari unilateralment la independència de Catalunya. De moment, la cambra catalana no fixarà l'hora del ple monogràfic fins a saber si el president Puigdemont compareixerà al Senat. D'altra banda, Soraya Sáenz de Santamaría ha convidat el president a anar al Senat i a expressar les seves al·legacions, les que cregui pertinents. I dissabte la plataforma Crida per la Democràcia va convocar a Barcelona una manifestació per demanar l'alliberament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. La mobilització va servir d'escenari també per protestar contra l'aplicació de l'article 155 aprovat pel govern central hores abans. Els carrers de Barcelona s'han tornat a omplir i és que l'empresonament del Jordi no ha deixat indiferent a ningú. El passat 16 d'octubre, l'Audiència Nacional anunciava la sentència de presó incondicional dels líders de l'ANC i Òmnium Cultural per un delicte de sedició. Davant un cas de presos polítics, la plataforma de Crida per la Democràcia va convocar el dissabte una nova concentració per exigir a la Moncloa l'alliberament de Sánchez i Cuixart. Hores abans, però, Mariano Rajoy compareixia en roda de premsa per anunciar el que estava previst, l'aplicació de l'article 155 per suspendre l'autonomia de Catalunya. Avui, el president Rajoy, amb una enorme irresponsabilitat política, ha traspassat tots els límits. Ha anunciat l'execució d'un cop d'estat de facto, amb el qual pretén escapçar les institucions catalanes i apropiar-se'n. Un cop a la democràcia a l'Europa del segle XXI. El 155, doncs, va condicionar la concentració i va propiciar que els manifestants aprofitessin el moment per revoltar-se contra la suspensió de l'autonomia i de les institucions catalanes. Un cop d'efecte que també va trastocar l'agenda del president, qui no tenia previst assistir a la manifestació, però que finalment va fer acte de presència seguit del vicepresident Oriol Junqueras i la resta de consellers. Els alcaldes del Baix Llobregat també van presenciar la manifestació des de primera línia, convençuts que la solució del conflicte passa per declarar la independència. Un país no pot estar governat des de Madrid. Un país no pot estar governat per algú que no hem escollit la ciutadania. Això és el que han d'entendre i encara no ho han entès. Amb la qual cosa, la llibertat del país passa perquè declarem la independència sense ni un minut a perdre. El poble català està decidit. El poble català, a l'1 d'octubre, hi va haver unes votacions i aquelles votacions van marcar el nostre rumb. A partir d'allà és on actuarem conseqüentment i en defensa de la nostra democràcia i de la nostra llibertat. Els manifestants van lluir llaços grocs en senyal de dol per l'empresonament dels Jordis, mentre que les pancartes més simbòliques van anar acompanyades de missatges com «Help Catalonia» o «Us volem a casa». L'alcalde d'Esparreguera, Eduard Ribas, ha rebutjat l'aplicació de l'article 155 en creure que liquida l'autogovern de Catalunya. Per això s'ha sumat a la carta signada per 4 alcaldes socialistes que demana al PSC que s'oposi a aquesta mesura i a la Generalitat que no declari la independència de manera unilateral. L'alcalde d'Esparreguera, Eduard Ribas, ha mostrat el seu rebuig a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola anunciada aquest dissabte per l'executiu central. El Batlle ha assegurat via Twitter que no accepta aquesta mesura i apunta que encara menys una versió dura del 155, ja que considera que liquida l'autogovern de Catalunya. L'única via per solucionar el conflicte, ha defensat, és el diàleg. Si es consolida en votació, el Senat diu literalment haurà de reflexionar i molt. De fet, Ribas ha comunicat que se suma la carta que els alcaldes de Santa Coloma de Gramenet, Terrassa, Granollers i Castellà del Vallès han signat conjuntament per demanar al PSC que s'oposi al 155 després que precisament el PSOE, juntament amb Ciutadans, hagi pactat amb el PP per fer possible aplicar la mesura. I és que Parlon, Ballart, Mayoral i Jiménez afirmen també que suposa la suspensió de l'autonomia de la Generalitat i el Parlament, un fet que creuen que tindria conseqüències irreparables. El comunicat es dirigeix alhora a la Generalitat, a qui demana que no tiri endavant cap mesura unilateral i que, per tant, no faci cap declaració d'independència. Els 4 alcaldes que inicialment signen el manifest, que ja compten amb l'adhesió d'altres batlles socialistes, defensen una solució política que passi per la negociació. I conclouen que la retirada de l'article 155 hauria d'implicar fer possible una reforma constitucional, així com començar a treballar en l'elaboració d'un nou estatut a Catalunya que doni resposta als anhels de la societat catalana. D'altra banda, Siemens Molins ha anunciat que trasllada la seu social a Madrid, ubicada actualment a Sant Vicenç dels Horts. La companyia se suma així a la llarga llista d'empreses que han pres la mateixa decisió davant el context polític actual a Catalunya. Una altra empresa del Baix Llobregat marxa de Catalunya. El Consell d'Administració de Siemens Molins ha decidit traslladar la seu social de Sant Vicenç dels Horts a Madrid.
La Cimentera ha publicat un comunicat en què justifica la decisió per l'actual situació política i social que es viu a Catalunya i la inseguretat jurídica que això provoca. Segons Ciments Molins, el trasllat del domicili social té com a objectiu preservar els interessos del grup, que destaquen que té un marcat caràcter internacional, així com garantir les operacions de l'empresa. En concret, la companyia s'endú a Madrid la seu social de C. Molins Internacional, el holding a través del qual es gestionen les inversions en empreses internacionals, ja que el grup té una part important del negoci a l'estranger. Tot i això, la cimentera catalana, que cotitza a la borsa i el 2016 va obtenir uns beneficis de prop de 64 milions d'euros, ha remarcat que mantindrà la seva activitat habitual i les seus socials de les societats industrials que té ubicades a Catalunya, és a dir, Ciments Molins Industrial, Promsa i Propamsa. I són molts els drets humans que s'han vulnerat a Catalunya des del passat mes de setembre. Així de clau assegurava el prestigiós advocat Jordi Palou el passat divendres en un acte a Gavà organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana Òmnium Cultural i el col·lectiu gavanenc La Mata de Jonc. L'advocat especialitzat en mediació internacional Jordi Palou Loverdos va ser divendres a Gavà per parlar sobre les violacions de drets humans a Catalunya durant el passat mes de setembre i els primers dies d'aquest mes d'octubre. Violacions de drets humans tan fonamentals com el dret a la integritat física i psíquica, el dret a no produir tractes inhumans i degradants, el dret a un judici just, equitatiu i a que no es produeixi indefensió, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a la llibertat de reunió. Per tant, drets fonamentals que havien estat assolits, que havien estat assolits per la comunitat internacional i també a casa nostra amb molt d'esforç i que s'han vist vulnerat en aquestes darreres setmanes. Al llarg de la seva intervenció, Palou Loverdos es va referir també a les detencions de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, que qualifica d'inadmissibles. La detenció del president d'Òmnium i de l'ANC recau de nou amb aquest dret, amb aquesta vulneració, però és que hi ha diverses coses. Hi ha la qüestió de la competència de l'Audiència Nacional, hi ha veure si concorren realment els elements del delicte, que és molt dubtós, i per suposat creiem que no concorren cap de les tres causes que motiven la presó provisional i haurien de ser posats en llibertat. La xerrada que es va celebrar al Casal de la Torre Lluc la van organitzar conjuntament l'ANC, Òmnium Cultural i el col·lectiu La Mata de Jonc. I ara destaquem la primera fira d'energies renovables que acull Castelldefels, amb diversos estands i convidats. Al municipi ha volgut sensibilitzar la gent amb qüestions com el canvi climàtic i reduir les energies renovables. Castelldefels s'ha acollit la primera jornada d'energies renovables que arriba al municipi amb la voluntat de ser una plataforma d'exposició, contacte i dinamització de l'economia verda i les energies renovables. Actualment, Castelldefels compta amb un pla d'energia sostenible amb un total de 42 mesures. Cal prendre mesures, cal canviar d'hàbits i en aquest cas, en el cas de les energies, doncs cal fer un consum eficient de l'energia, responsable i minimitzar-lo al màxim. La fira sorgeix observant el desconeixement per part del públic dels avantatges que proporcionen les noves tecnologies per poder aprofitar tot el potencial de les energies netes. La majoria de gent no coneix tot aquest món, com és lògic, i s'ha de perdre la por respecte a aquestes novetats. I és que amb un bon ús de les energies renovables s'aconsegueix no comprometre la natura amb el problema del canvi climàtic i alhora una millora de la qualitat dels espais. D'altra banda, Santa Coloma de Cervelló ha acollit aquest cap de setmana la 17a edició de la Festa del Modernisme de la Colònia Güell, unes festes que recreen determinats elements de la vida de la Colònia Güell de 100 anys enrere. Aquest cap de setmana, la Colònia Güell de Santa Coloma de Cervelló ha viscut una jornada festiva commemorant els 125 anys de la inauguració del Teatre Fontova. Els assistents que han voltat per la colònia han pogut gaudir amb la representació de diferents escenes quotidianes d'ara fa 100 anys. Tallers familiars, teatralitzacions pels carrers o degustacions gastronòmiques són només algunes de les moltes propostes que s'han trobat als visitants. Es va tenir la idea de mantenir una mica la història del poble i perquè la gent conegués també una mica el poble. Abans la colònia Güell només era coneguda pràcticament per la cripta d'en Gaudí. És la perla que tenim aquí a la colònia, no? Però també hi ha moltes cases interessants i coses interessants de la història del poble
que volíem que no es perdés i que es conegués. Vam tenir la idea de fer això. És la 17a edició d'aquesta celebració, una activitat promoguda per l'associació La Colònia Modernista, que celebra habitualment el cap de setmana posterior a la festivitat del Pilar i que ha tingut una molt bona acollida. Amb motiu del 40 aniversari del retorn de Josep Tarradellas, Cervelló ha celebrat una ruta per tot el poble per seguir els passos del president per la seva terra natal. Cervelló ha acollit la ruta cultural als passos d'en Tarradellas per Cervelló, un acte que ha començat a la plaça de la biblioteca i que ha continuat arreu dels punts més identificatius de la figura de Tarradellas a la seva terra natal. La meva idea bàsica ha sigut fer veure en Tarradellas Vilatà de Cervelló. He obviat molt la part més política, la part més que ja coneix tothom, i potser la gent desconeix una miqueta la part més humana, més nen, més cervelloní. Durant la ruta s'han visitat llocs com la seva casa, l'església o l'escola, i és que es tracta d'una activitat adreçada al poble perquè coneguin més de prop el president Tarradellas. El nostre objectiu des de la biblioteca volíem fer una activitat adreçada a tot el poble, per donar-ho a conèixer tant els nanos com els avis, una activitat que pogués gaudir-hi tota la família. Aquesta jornada s'emmarca dins dels actes en homenatge a Tarradellas per celebrar el 40 aniversari del seu retorn. I a Sant Andreu de la Barca, les regidories de Medi Ambient i Esport s'uneixen forces per organitzar, any rere any, i ja van dir nou, la festa de la bicicletada o passejada popular amb bicicletes per tot el poble, per Sant Andreu de la Barca. La Festa de la Bicicleta arriba a la seva 19a edició a Sant Andreu de la Barca. 440 inscrits en l'edició d'enguany, organitzada per les regidories de Medi Ambient i d'Esports de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, han fet que durant el matí de diumenge s'estalviés emetre a l'atmosfera 448 kg de CO2. Un matí de festa, passejada i esport. Molt positiva, vull dir, el número de participants, més de 400, i la veritat és que ha estat una passejada molt agradable. Hem pogut anar veient una part del municipi, fent una mica d'activitat física i, bueno, jo crec que molt positiva la valoració. També, reconeixement al finalitzar a la corredora més jove nascuda el 20 de desembre del 2015, amb el dorsal 342, la Maria González. El corredor més veterà, l'habitual de cada any, l'Antoni Estivill, amb el dorsal 332, i casualment nascut el mateix dia que la Maria, però l'any 1932. El grup amb més participants han estat els veïns de Can Salvi, i el guanyador de la bicicleta que cada any es sorteja ha sigut el Víctor Rollo, que duia el dorsal 276. La potenciació del comerç local a través dels barris al carrer és l'objectiu de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca amb l'organització de les anomenades Street Sub, ara dedicades a la imatge i la moda. La segona edició de l'Street Moda, en aquesta ocasió dedicat a la imatge, va reunir una quinzena d'expositors a l'Avinguda Guatemala de Sant Andreu de la Barca. Fa goig el veure, doncs, les carpes amb els diferents comerços d'aquesta zona, de la Solana, del carrer Guatemala, que, bueno, pues, surten al carrer i es posen el que tenen, i llavors a la gent que també, doncs, ens diu que, bueno, que valoren, no?, el fet de que haguem situat aquesta edició en el barri de la Solana. Amb l'objectiu? Potenciar el comerç de tota la ciutat i anar pels barris afavorint que la gent coneixi el que té al seu costat. Moltes vegades, no sé, perquè els nostres horaris, el ritme de vida fa que no coneguem allò que tenim al costat. I jo crec que aquesta és una manera de que ens puguem parar un moment i veure el que tenim al nostre voltant. Roba, complements, maquillatge, perruqueria o música, la tarda nit de dissabte va servir perquè el barri de la Solana, amb la recent associació de veïns inaugurada, tingués una fira al carrer. Sant Joan d'Espí se suma un any més a una nova edició del Festival d'Arquitectura 48 Hores Open House. Sant Joan d'Espí celebra aquest cap de setmana passat l'Open House Barcelona. Es tracta d'un festival d'arquitectura que es fa un cop a l'any a la ciutat de Barcelona i que té una durada de 48 hores. Aquest també convida altres ciutats de Catalunya i la seva finalitat és que la gent tingui l'oportunitat de conèixer espais que normalment no es poden visitar. Aquest any s'han pogut visitar un total de 220 espais públics i privats, 10 dels quals han estat a Sant Joan d'Espí.
i que va convidar en altres ciutats d'aquí a Catalunya, i és l'oportunitat de veure arquitectures que moltes vegades estan tancades al públic perquè són cases privades, o bé altres que tens l'oportunitat de poder-les visitar de manera gratuïta durant aquest cap de setmana, durant aquestes 48 hores. També podem parlar d'una nova secció afegida. Es tracta de l'Open Kitchen i aquesta combina dos elements, l'arquitectura i la gastronomia. Així doncs, aquest és un cap de setmana molt significatiu per l'arquitectura i per apropar a tota la gent a aquestes instal·lacions i aquests dissenys que habitualment no es poden visitar. Màgia, il·lusionisme, ombres i dominació de la imatge a través de la llanterna màgica. Lucis et Umbrare, de Sergi Burca, es va representar al Teatre Núria Esper de Sant Andreu de la Barca el passat dissabte. Lucis et Umbrae és el títol del llibre on apareix descrita per primera vegada la llanterna màgica, escrita per Athanasius Kircher i publicat l'any 1671. Aquesta història, doncs, comença amb un joc d'ombres. Sens dubte, una de les representacions artístiques i culturals més primitives. Ja a la prehistòria, els nostres avantpassats jugaven amb les ombres al voltant de les fogueres. Des de sempre, l'home ha estat fascinat per manipular, jugar i dominar la imatge. La llanterna màgica va ser l'eina amb la qual els il·lusionistes de l'època representaven el més enllà, amb les sessions de fantasmagòria, i posteriorment es va utilitzar per meravellar el món, com a mitjà de comunicació i font de coneixement. Lucis et Umbrae és un espectacle multidisciplinari a partir del món de la llanterna màgica amb dos ingredients escènics de luxe, l'il·lusionisme de Sergi Buca i la música del director Jordi Sabatés, amb una dramatúrgia de Victoria Sprungsberg, per parlar sobre el lloc de la fantasia en el món contemporani. Un festival d'ombres i llums a través d'aquests efectes fascinants que van inaugurar les noves tècniques per representar la realitat i va preparar el salt de la pintura cap al món audiovisual. Aquesta inusual proposta multidisciplinària d'evidents connotacions brucianes també és una ocasió privilegiada per veure en moviment una col·lecció històrica de plaques per a llanterna màgica amb un valor patrimonial incalculable. Una proposta de Sergi Buca, Jordi Sabatés i Victoria Spumberg a partir d'una idea del mateix Sergi Buca sota la direcció de Xavi Martínez. La representació al Núria Espert és una coproducció del Teatre Núria Espert i el Teatre Nacional de Catalunya a través de Teatres en Xarxa. Esforç sense premi d'un Gavà que va perdre 2-3 contra el líder de la categoria, l'Espanyol B. A la primera meitat el domini va ser des d'un bon començament de l'Espanyol B, que al minut 10 va tenir una clara ocasió d'avançar-se en el marcador. Doncel xutava per damunt de Pol Busquets, la pilota tocava el travesser i la defensa la treia sota pals. Al 20 arribava el gol, passada de Jordán, i Joselu rematava suaument per fer el 0-1. Després del descans, al minut 51, el segon de l'Espanyol B. Puado rebia una pilota llarga i tot sol s'anava centrant fins a xutar superant a Pol Busquets. Lluny de baixar els braços, el Gavà va reaccionar i, fruit d'una falta molt a prop de la línia de l'àrea, Domi aconseguia escurçar distàncies amb un xut de rosca espectacular. Era el minut 55. Al 59, el Gavà es quedava amb 10 per l'expulsió de Carlos García amb vermella directa en aquesta acció. I al 66, després que Xavi es desfés de tres rivals, passada Dani Muela, que li deixava Domi, i aquest que buscava l'angle just per poder batre a Edu i fer l'empat a 2. El Gavà va intentar aguantar l'empat, però al 81, Puado rebia una pilota de Jordán prop del punt de penal i afusellava Pol Busquets fent el 2-3. El Gavà va intentar tornar a igualar el partit, però el marcador ja no es va moure i els 3 punts van ser pel filial blanc i blau. Este equipo, mira la situación que está, es capaz de remontarte o de igualarte un 2-0 y te pone las cosas difíciles, eso es fútbol. Yo estaba más preocupado de que entendía nosotros dónde estaban las ventajas, porque encima éramos uno más, y solo me centraba en eso, en que el equipo siguiera, porque al final muchas veces la ansiedad te hace que te desordenes y que a nivel de estructura te equivoques, y en eso estamos insistiendo. Bueno, pues el gol ha sido por mantener una buena estructura, una buena serie de segunda línea, el 3-2. Yo creo que el equipo ha competido muy bien, ¿no? Al final lo que cuentan son el resultado, hemos perdido, y la verdad que duele mucho, ¿no? Porque la circunstancia que ha sido, yo creo que el equipo ha hecho un gran trabajo. Lástima ese tercer gol que nos han metido, ahí teníamos que haber sido mucho más fuertes. Pues bueno, creo que esta es la línea a seguir y no cabe duda de que con esta actitud y este trabajo al final vamos a salir para adelante, ¿no? El Gavà continua en llocs de descens, però es manté a 2 punts de distància dels llocs de salvació.
El Canal Olímpic de Castelldefels ha donat el tret de sortida a la 13a edició de la Marató del Mediterrani. Més de 2.000 corredors i corredores han participat en aquesta competició que ha tingut lloc en un circuit que transcorria pels municipis de Castelldefels i Gavà. Més de 2.000 persones van participar diumenge a la 13a Marató del Mediterrani. Amb sortida i arribada a les instal·lacions del Canal Olímpic de Catalunya, la prova es va disputar en un circuit que transcorria pels municipis de Castelldefels i Gavà. La sortida va ser simultània per les tres distàncies en les que es podia competir: la cursa de 10 quilòmetres, la mitja marató i la marató per parelles. Amb un temps de 34 minuts i 19 segons, Marcos Segura va ser el guanyador dels 10 quilòmetres, mentre que Sara Benedia es va imposar en categoria femenina amb un crono de 42 minuts i 21 segons. He enganchado a la gente que sé que corre más rápido que yo en la media maratón y entonces me han ido llevando bastante rato y al final los he soltado porque ya no podía más, iban muy fuerte y nada, y al final pues me lleva la sorpresa que iba primero, ¿sabes? De los que habían todos iban para la media y yo iba para el 10.000, entonces pues bueno, la recompensa ha sido buena. Realmente he venido a tirar, a hacer de liebre a unos compañeros y bueno, he visto que iba la primera y nada, realmente ha sido ayudar y bueno, casualidad lo que he ganado. D'altra banda, Juan Manuel Álvarez es va imposar per quarta vegada a la mitja marató amb un temps d'una hora, 11 minuts i 29 segons, mentre que la guanyadora en categoria femenina va ser Maria Martínez amb un crono d'una hora, 27 minuts i 46 segons. La verdad es que muy contento. La cuarta vez que la gano y, bueno, no sé, de septiembre llevo una temporada buenísima. O sea, muy contento. Una prova molt xula, la veritat. Sembla planeta, però té algun... una pujadeta, però molt ben acompanyada durant tota la cursa, o sigui que no tinc queixa, molt xula. Finalment, a la marató per equips, José Luis Cruz i Enric Roura van guanyar en categoria masculina, Rosa Maria Trapé i Maria Ruiz en categoria femenina i Dejitu Gevesa i Fèlix Bataller en categoria mixta. I també en clau d'esports cal esmentar la Trail Mitja del Castell del Papiol. La cursa s'ha celebrat aquest passat diumenge i aquesta edició ha portat moltes novetats pels corredors i corredores. La Trail Mitja del Papiol arriba a la seva quarta edició. Com cada any es disputen dues carreres, una de recorregut curt, de 12 km i mig, i l'altra de més llarga, de 25 km. El leitmotiv d'aquest any és passió per la mitja, perquè el que volem contagiar és aquesta passió per el esport, per els valors que genera i per organitzar eventos com la mitja al Castell. Les dues carreres han començat a l'entrada del poble, des del restaurant Can Colomer, i la meta es trobava a la plaça del Castell, l'edifici més emblemàtic del Papiol. En definitiva, una cita perfecta per gaudir del contacte amb la natura i els valors de l'esport, amb la família i els amics. En el marc de la Trail Mitja, cal fer esment també a l'escola de trail infantil que el Papiol vol posar en marxa, una forma de passar-ho bé a la natura fent esport. Des de fa 2 anys, l'Ajuntament del Papiol organitza una trail infantil coneguda com a Mitja Kids. La primera edició va ser el novembre del 2016 amb un total de 200 nens i la segona va ser aquest any, l'1 de maig, amb 300 nens participant. Com a novetat, el Papiol vol inaugurar una escola de trail degut a l'èxit que té aquesta cursa entre els nens. La finalitat no és que salga un Kilian Jornet, la finalitat és que els nens amen la muntanya i els valors que transmite junto con el deporte. Les activitats de l'escola de trail es podrien combinar amb altres extraescolars com futbol o bàsquet i alhora és una forma de fer activitats a la muntanya d'orientació i medi ambient. Fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden recuperar aquest espai informatiu al web www.etb.cat. El Dillo Bregat, que passin una bona tarda. A reveure.